Fortalesa, ciutat compacta, continuïtat del teixit urbà, model sostenible. Predomini dels habitatges plurifamiliars, que són més assequibles i sostenibles. Creixement de la població a ritmes anteriors a la crisi socioeconòmica. Programes rellevants en matèria d'habitatge. Programes de rehabilitació, que no s'utilitza. Política municipal d'habitatge recau en un únic servei d'habitatge amb entitat pròpia. Capacitat de l'Ajuntament per concertar endeudament a futur. Doncs vinga, endeuda't, que tens 5.000 metres quadrats d'habitatge que no utilitzes. Debilitats. Envelliment progressiu del parc d'habitatges i vulnerabilitat de les llars. Poca presència d'habitatge de lloguer. Escassa, quasi negativa. Desajust entre els elevats preus dels habitatges i la capacitat econòmica de les llars. Habitatges desocupats que no compleixen la seva funció social, situacions d'ocupació irregular que afecten un nombre rellevant de residents, recursos municipals limitats, PMSH no constituït, Pla Municipal del Sòl habilitat, em sembla. Oportunitats, preu de lloguer de l'habitatge lliure més assequible que la mitjana provincial i catalana, existència de pisos buits en mans de grans tenidors que permet cobrir necessitats mitjançant la seva mobilització sense haver de recórrer a la nova construcció, elevat potencial d'habitatges, tant lliure com protegit. Amenaces, deteriorament del parc d'habitatge, conjuntura econòmica general, encariment progressiu dels preus no proporcional als nivells de renda de les llars, manca de competències municipals de la matèria d'habitatge, cronificació, que és una paraula nova que he descobert, molt xula, de la vulnerabilitat social i residencial, conflictes veïnals i socials, incertesa del finançament autonòmic i estatal en polítiques d'habitatge i rehabilitació. Amb quines em quedo jo especialment? Amb les debilitats. Amb quina de les debilitats especialment? Amb la segona. Poca presència d'habitatge de lloguer. I diuen poca presència per ser bones persones, humils i no posar-te en pànic. Però poca presència seria tenir un 20% de lloguer. Però és que a Vilafranca hi ha un 7% d'habitatges en lloguer. Per tant, és ínfim. I tenint en compte que un altre problema és el desajust entre els elevats preus dels habitatges i la capacitat econòmica de les llars, s'ha d'augmentar l'oferta de lloguers a Vilafranca per tal de rebaixar els preus d'aquests lloguers.